Parlem de la violència. Sí, jo avui et porto instruccions per no pensar. Això està molt bé. M'he inspirat en les coses que s'han dit aquests dies sobre la violència, que podrien funcionar com un manual per no pensar. T'has deixat una lletra, Instruccions per no pensar. I he seleccionat 3 coses que estem veient aquests dies que fan els polítics i els periodistes i que feu tota aquesta gent que viviu d'aquí, que és no pensar. Llavors ho feu de 3 maneres. A veure. La primera manera és confoneu els anàlisis morals amb els anàlisis polítics. Dic confoneu... Això és perillós, diguéssim. Dic confoneu perquè... per caritat. O sigui, No, aquesta anàlisi que fas és perillós, dic. Sí. Sí, gràcies. Segon, potser no t'ho podré explicar tot, però ja ho anuncio. D'acord. Sí? Sí. Sembla bé? Segon, reduïu els arguments a arguments de justificació, que vol dir si estàs a favor o en contra d'una cosa. No? És si condemnes o no condemnes, etc. Sí. I l'altre és que no distingiu els diversos significats de la paraula violència. És no distingir Significat. entre violències, diguem. Val. Molt bé. Què vull dir amb això? Mira, la més important és la primera. Que escrius en castellà, ara? No és una E. Ah. Mare de Déu. Que s'ha d'aguantar. Què vol dir confondre lo moral i lo polític? Diguem-ne, des de Maquiavel sabem que per poder fer política s'ha de separar la moral i la política. Això té molt mala fama, perquè sembla que estiguis dient que et dones permís a tu mateix per ser immoral. Però la veritat és que si tenim 2 paraules per referir-nos a lo moral i a lo polític és perquè indiquen coses diferents. L'exemple dels aldarulls d'aquests dies. Tu et pots posar a la pell d'un manifestant que agafa un roc, trenca un aparador, entra i s'endú un vestit a casa de color rosa o el color que sigui i dir això és moralment equivocat o moralment acceptable. O pots posar-te a la pell d'un antiavalots i que està atonyinant acarnissadament un manifestant i dir això és moralment injustificable o això és comprensible en la circumstància. És que aquests 2 casos no són simètrics, perquè la gent de l'autoritat, la seva professió és discernir l'ús de la violència personal i per tant no pot apel·lar a no ser conscient del que està fent. L'altre encara podríem negociar-ho. L'Estat, diguéssim, li ha donat aquest poder, el poder de la violència. I a més ho ha reflexionat explícitament, li ha donat uns límits. Això que en burocratès anomenem protocols vol dir l'autoconsciència del que estàs fent. No són simètrics, però en qualsevol cas tu pots posar-te a la pell de l'individu i dir aquest acte moral com l'avaluem. I de fet, els actes morals tots ho són, i podem aplicar això a qualsevol conducta. Però l'anàlisi polític no és aquest. L'anàlisi polític és com les bullangues són el resultat d'una determinada arquitectura institucional. Hi ha una arquitectura institucional que es diu democràcia occidental o democràcia catalana o espanyola o com vulguem dir-ne, que fa que periòdicament, en els darrers anys, dècades, apareguin a les ciutats, i en particular a la capital del país... Rebulles. Sí, bullangues, rebulles, aldarulls, això passa. I aleshores això passa clarament perquè hi ha els fins de la democràcia no s'estan acomplint amb els mitjans que la democràcia dona. Hi ha gent que no està contenta amb com van les coses o gent que creu que no s'estan adreçant determinades injustícies i aleshores amb els mecanismes normals que preveu el sistema no en té prou. De fet, ni tan sols amb el dret a protesta, perquè en els 10 anys hem vist manifestacions per un referèndum d'independència que no ha ocorregut de manera, diguem-ne, institucionalitzada. I per tant, existeix, diguem-ne, una incapacitat de l'administració o del sistema d'oferir alguna cosa. Ara bé, alhora, políticament, no està malament tampoc, perquè hi ha un suposat límit que aquests manifestants estan trencant, però és un límit que políticament serveix per educar-los. Serveix cada generació de joves, perquè els joves van canviant, però les protestes són les mateixes, literalment el que diuen és pràcticament el mateix, entenen els límits de la democràcia occidental a cops de porra, i només a cops de porra. No els has de matar, no els has de segrestar, no els has de torturar, només que han vist uns quants antiavalots i els apallissis. Pagues el preu de que es polititzen així, pagues el preu de que desperten la seva consciència política contra el sistema, i això, diguem-ne, és un preu que els polítics paguen, de desesperança, de desencís, d'escepticisme, però en realitat el cost és baix comparat amb el guany, que és que els eduques a cop de porra. Això et dic que separar-ho és un argument perillós. Sí, és perillós, però... Que estàs desmoralitzant, diguéssim, les decisions polítiques. Sí, clarament,
tot això provoca una degradació. Tot aquest anar i venir de protestes i repressió de baixa intensitat, que ningú s'ofengui quan dic de baixa intensitat, ho dic per comparar-ho amb un genocidi, no? O sigui, una repressió de baixa intensitat, diguem-ne, t'educa la població, però te l'educa en la desesperança. I això, acumulant generacions educades en la desesperança en un sistema que es diu a si mateix democràtic, això té una degradació clara de la vida pública. Aleshores, deixa'm saltar un moment a no distingir entre menes de violència, i després ja anirem als arguments de justificació, perquè crec que això ara mateix és més important. Crec que confonem clarament el que és la destrucció de l'espai públic amb el que és l'agressió a una persona. Això ho fa l'Estat interessadament, perquè li permet, i els mitjans de comunicació, i la policia i tal, perquè li permet, diguem-ne, fer veure que està disposat a protegir-se com es protegiria d'un assassí. Són violències, però són diferents. Però el problema és que això, que l'anàlisi primer que ens surt és dir mira que dolent és l'Estat, que ens fa creure que aquestes bullangues són terrorisme, i aleshores volen deshumanitzar els manifestants i anar per ells. Però la realitat és que els ofereixen una fantasia. Els ofereixen una fantasia als manifestants que estan sent violents, quan no ho estan sent. Els hi donen una èpica a la seva actuació, que és una època que els permet no haver d'anar més enllà. Algú podria dir, aquests manifestants haurien de fer la revolució de veritat, assaltar el Palau d'Octubre. No els cal, perquè cremant 4 contenidors, literalment la merda, literalment el que la gent no vol, cremant això n'hi ha prou, o trencant 4 aparadors, n'hi ha prou perquè se'ls hi digui... identificar-se com a enemic del sistema. Correcte. És el mateix el que passa amb l'ultradreta. Quan agafes el Santiago Abascal, jo tinc una posició una mica rara amb això, que és que jo crec que tu agafes el Santiago Abascal i li dius nazi, li estàs fent un favor. Perquè està dient és que els mitjans em deslegitimen utilitzant l'insult o aquesta categoria. Ni tan sols. Quan li dius feixista, ja li agradaria a ell ser feixista. No ha demostrat res, Santiago Abascal. Llavors vols dir que els que cremen contenidors els agradaria... No ho sé si els agradaria o no, però dient-los violents estàs exagerant el que estàs fent i estàs donant una èpica al que estan fent que no es correspon amb els seus fets, amb la qual cosa en realitat els estàs acontentant, perquè els estàs dient que la seva acció té un punt d'èpic que... Té importància. Té una importància. I aleshores jo no dic que no en tingui. La identifiques. Al moment de posar-li un nom a una cosa, l'estàs identificant. I per mi en té molta d'importància el que fan, perquè és un despertar polític, és un despertar de la consciència, és un despertar de moltes coses. Però quan l'Estat els titlla de violents, la reacció normal que tenim tots és dir home, com es passen? Sí, però hi ha una fantasia de vocabulari en el qual vivim tots. Recordo una notícia de la SER aquest cap de setmana que parlava de terrorisme callejero. Sí, de carrer. Això és fer-los un favor. Això és fer-los viure en una fantasia que no és real, amb la qual cosa no són conscients de que els mitjans que estan posant al servei d'això són mitjans, diguem-ne, equivocats. No? I aleshores el que ens passa és que anem als arguments de justificació, que té a veure amb aquesta reducció de la fantasia a significats de la paraula violència, en el que es demana a la gent que condemni o l'actuació de la policia o l'actuació dels manifestants, o que doni suport, que no vol dir que no ho puguis fer, però això no és pensar. Condemnar o defensar, això no és pensar. Pensar és preguntar-se quina idea d'ordre, per exemple, hi ha quan es demana que es posi ordre. Hi ha molts liberals del país que aquests dies han sortit a dir a les tertúlies, als articles, dic als liberals perquè seria el contradictori, a dir que cal posar ordre. Com si no fossin conscients, o clarament no són conscients, de l'instrument que estan regalant els poders públics per tal de que posin ordre d'una manera, diguem-ne, en un context que tenim ja les llibertats suspeses tots plegats i que estem fent justificacions de discursos molt més perillosos que no pas els aldarulls o les bullangues. O la gent que diu hem de donar suport als manifestants perquè aquests joves estan fent la revolució, com no sent conscients que la tensió que estem vivint entre llibertat d'expressió, l'Estat, el Pablo Hasél, etc., és un escenari perfecte perquè sigui una massacre d'aquests joves, perquè la seva esperança sigui triturada en prime time a la televisió pública mentre tots ens lamentem de si tal o qual influencer ha fet tal o qual declaració. No? Estem degradant l'ús de les paraules d'una manera, i jo sé que és la meva professió i per tant tinc un biaix a favor de la meva professió, però en una democràcia, és a dir, des de la Grècia clàssica fins avui, la clau de volta... El cas de, per exemple, posar l'etiqueta de terrorisme s'ha fet tota la vida amb qualsevol organització política enemiga o desafiant de l'Estat, per exemple. És correcte, però que s'hagi fet tota la vida no vol dir que sigui correcte. Jo el que vull dir és que... però vull dir que és un mètode que hem vist de repressió des de fa molts anys. Sí, de repressió i, insisteixo, de validació d'un espai de suposada radicalitat que després et permet aburgesar-te. Insisteixo, les paraules són l'instrument primordial d'una democràcia. Una democràcia és el moment en què la humanitat diu en lloc d'agafar el tio més fort, agafarem el tio que parla millor. Ja està, que decidirem les coses amb un tio que parla en lloc d'un tio que pega.
Aquesta és la clau. Quan tu l'únic instrument que tens per prendre decisions, que són les paraules, les degrades, potser en el moment immediat hi tens un guany, l'ordre públic o el que sigui, una fantasia, el que vulguis, però a la llarga el procés de degradació és tan bèstia que arriba un moment que no pots dir res. I quan no pots dir res vol dir que no pots pensar. Per tant, diguem-ne, el que volia explicar-te avui és que hem après 3 mecanismes per no pensar que s'han posat en circulació aquests dies. Impecable. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Que tinguis un bon dimecres. Tu també. Va, anem a conèixer